La Universitat de València participa en les primeres Jornades Europees d'Arqueologia, un acte en el que participen més de 40 països. L'esdeveniment ha tingut lloc els dies 14, 15 i 16 de juny i ha comptat amb activitats per a tots els públics. La institució acadèmica ha organitzat visites a jaciments valencians en Xelva, l'exposició Desempolsegant la història de la nau i altres diversos tallers, tant en la Facultad de Geografía y Historia como en el Centre Cultural La Nau. Estamos realizando talleres para escolares. Hicimos una llamada a todos los centros de secundaria y primaria de la provincia de Valencia, por aquello de la proximidad. Están haciendo un taller de cerámica, de clasificación y decoración de cerámica, manipulativo. Les explicamos para qué sirve y qué información sacamos los arqueólogos de la cerámica. Después tenemos un taller que creo que puede ser también más divertido, que es el de subacuática, que hay una pecera y una piscinita para que intenten excavar bajo del agua. Claro, no va a ser bajo del agua porque no es posible. Después también hay uno un poco más complejo tal vez, porque es con aparataje, con aparatos de rayos X, medir piezas arqueológicas para sacar su composición, su función, sus características que no son visibles por el ojo humano. Y después hay un taller de botánica, de las semillas, frutos, hojas que se encuentran, maderas que se encuentran, qué información sacamos. Benvingut avui a les jornades d'arqueologia que organitza la universitat i estem contents i pensem que pot ser profitós per als xiquets. També dir-vos que nosaltres l'objectiu en aquesta visita és també arreplegar el que estem fent durant tot el curs, que és el treball a nivell d'un projecte d'història que ne tenim en el col·legi, que és en temps de, i fem un recorregut de manera transversal en totes les àrees del centre sobre el que ha sigut la història de la civilització, diríem. Les jornades tenen la missió d'acostar al públic, en especial als més menuts, a conèixer l'arqueologia i els seus reptes. A més, han volgut contribuir al desenvolupament d'una identitat comuna i a preservar les diferències culturals que caracteritzen una Europa plural. Universitat de València.